Avui, a la secció de l'entrevista, les noves tendències per aquesta temporada seran les protagonistes. Per això, ens acompanya un amant de la moda i periodista en potència sobre el tema, Laia Levis. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. Laia, benvinguda. Bon dia, Xavi. Tot i que fa pocs dies encara gaudíem d'una temperatura estival, les principals marques ja han presentat les seves col·leccions per la tardor i l'hivern. I segons sembla, aquest any es deixen enrere el minimalisme i l'austeritat. Per contra, fan acte de presència el color, l'estil retro, la senzillesa i la barreja de masculí i femení. Laia, com es tradueix això a les peces de roba? Com bé has dit, es tornaran a portar les tendències dels 60 i dels 70, tot i que es portaran amb acabats més atrevits i més sexis. També es portarà molt l'estil british, és a dir, maxi quadres, en pantalons, en camises, en bolsos, i també l'estil college, que és el que van donar com a protagonisme a la sèrie Gossip Girl. Es portaran tot tipus de colors i a l'etern joc que em demanaves abans, masculí i femení, el veurem sobretot en dones que van a les empreses i decideixen combinar feina amb estil. Anem pel tema més comú, si et sembla. Quins seran els colors d'aquesta temporada? Els colors, en principi, es portaran tots. El que passa que els més buscats seran el mostassa, el bordeus, el color de la passió, el vermell, i el teal, que és una barreja entre blau i verd. És una paraula anglesa i que s'assembla al turquesa, però no és exactament el turquesa. I com ho sabem, si un color ens queda bé o no? Hi ha alguna manera? La veritat és que tu t'has de posar davant del mirall i veure si t'afavoreix. Ningú et pot dir si un color et queda bé o no, et poden dir que et queda millor, però tu ets el que t'has de sentir bé amb aquell color. Per molt que et diguin que no et queda bé el rosa, si a tu t'agrada el rosa i creus que et queda bé, endavant. En la temporada passada es va optar per la roba portable, combinable i que duri molt de temps, no? Aquests trets perduren també en aquesta temporada o ja s'han acabat? Com a totes les temporades, hi ha roba que la pots fer servir durant 12 anys perquè no et passarà de moda, on hi haurà unes altres que no, que la portaràs una temporada i la que ve ja no es portaran, que són les peces més arriesgades, com si diguéssim. Tu pots portar unes sabates i portar-les durant 10 anys, però si són unes sabates que només es porten aquest any, l'any que ve ja no et serviran. Va, ja que toques el tema, parlem de peus. Diuen que les sabates venen amb aires folk i militars, no? Venen les sabates de les botes a mitja canya, amb talons i amb cunyes, sempre seguint l'estil militar. Cunyes, per a les persones que no hi estiguin ficades, què seria? Cunya seria com un taló que baixa fins a baix, és a dir, tot seguit. És com una plataforma, com si diguéssim, però la plataforma és tota el mateix mena de gruixut, com si diguéssim, i la cunya comença com un taló i acaba com una plataforma. Combina estils i encertaràs. Això és el que recomana el tradicional monogràfic que dedica la revista Presència a la moda. Hi estàs d'acord? És una frase molt interessant. Per la meva opinió personal, la moda no és seguir el que dicten les revistes, sinó més aviat agafar una peça d'un estil que t'agradi, agafar una altra peça d'un altre estil que t'agradi i fer tu el teu propi look. Un look que la gent tingui ganes de portar i de seguir. Això per mi és fer moda, per tant sí, estic d'acord amb la frase. Estàs aportant, Laia, tu que ets tan apassionada de la moda, un dels debats principals, no? És el que diu sempre la gent, allò de que a les passarel·les es porten unes coses molt extremades i exagerades i, en canvi, pel carrer sembla que faci vergonya, no? Un exemple és el dels barrets. Què hem de fer? Hem de seguir a les passarel·les, extremar o hem d'optar per no portar-ne? A veure, el que fan els dissenyadors a les passarel·les és exportar el que ells tenen al seu pensament al carrer. El que passa que mai es portarà el que portin a les passarel·les. Per què? Perquè la gent no és tan atrevida, no és tan exagerada, poques persones ho portaran. Per tant, el que fan les tendes normals de carrer, és agafar les principals tendències, no tan exagerades, i extrapolar-les a les botigues. Per exemple, si tu has vist a una passarel·la un jersei de punt
que és tot arrugat, que arriba fins als peus, doncs ells et posaran un jersei de punt bastant normal, que tu puguis portar. I tema barrets és un debat que sempre estem igual, sempre estem, el portem, no el portem? Doncs segons l'ocasió, segons el lloc. Tu tens ganes de portar el barret? Porta el barret, però sempre mirant a on vagis també. I el que es portarà moltíssim ara són els barrets d'hivern, això sí. Continuem parlant de la manera de guarnir el nostre cap, perquè també hem de fer referència al maquillatge i als pentinats. Què són? Exagerats, cabells curts... Els cabells aquest any es porten curts, es porten mitja melena o bob. El bob és clatell descobert i els serrells molt llargs. I dels colors es portaran els castanys, perquè com que arriba la tardor i l'hivern es portaran els castanys amb reflexos praliner, es portaran els beix, els color sorra, els ocre... I tema maquillatge? El maquillatge es portarà pel dia a dia amb la cara com si diguéssim rentada. És a dir, et poses la teva base, els teus polvos compactes i et poses un maquillatge nude. És a dir, colors molt càlids, amb els llavis poc exagerats, els ulls també poc exagerats, una mica de col, la barreta, i després una mica de màscara. I ja està. I per la nit sí que s'exageren molt els ulls i els llavis. Es potencia molt els ulls i es difumina tot l'ull amb negres, amb blaus, amb platejats, i els llavis es portaran vermells o roses forts. I quins són els complements que causen més furor? El complement més important, com si diguéssim, és el bolso. El bolso que es tornen a portar aquest any XL. I es portaran amb l'estil british també, amb maxiquadres, i es portaran molt quadrats. No venen els rodons de l'any passat, sinó tots molt quadrats en forma de cartera. I també es portaran els clutch, que són els bolsets aquells petitets que es porten a la mà. Parlem dels homes també, que no se'n fa mai tanta difusió. El reportatge que abans esmentàvem del Presència, per exemple, només se'n dediquen 2 pàgines de 15 a la moda masculina. Què ens recomanes per fer goig aquesta tardor, Laia? Als nois els recomano els grisos, els negres, els marrons, tot això portat amb caçadores, amb tota mena de peces estil navy, estil moter, i recomano sobretot texans que tu els puguis combinar amb unes bambes i una blazer, una americana, i tu pots anar tranquil·lament pel carrer així, de dia a dia. Després et poses unes Oxford, que són aquelles típiques sabates negres de cuir, i pots anar a un sopar que vas perfectament adequat. Ara anava a demanar això, per exemple, fem un petit joc, no? Si un home vol anar en un sopar, com el vestim? De dalt a baix, què postaries tu per posar-li? Depèn del sopar, també. Un sopar una miqueta formal. Vale. Si vas a un sopar formal, que és, per exemple, una gala o un sopar bastant important, traje. Jo sempre recomano traje. A les sabates Oxford o unes brogues, que són el mateix que les Oxford però amb gravats. Després el típic traje i una camisa que sigui llisa i una corbata que sí pots jugar amb fantasia. En canvi, si no portes la camisa llisa, no juguis amb la fantasia de la corbata. Però hi ha molts homes, per exemple, que no s'hi troben còmodes, no?, amb el traje. I què haurien de fer? Que tenen alguna altra opció? Sí, jo recomano, sobretot, que es posin uns texans que siguin foscos, que sempre arreglen més, si no es volen posar amb traje. Les sabates sí que se les poden posar tranquil·lament, perquè amb bambes no pots anar a un sopar, almenys no es porta. I una camisa, no cal que et posis la corbata, però posa't una camisa que sempre quedaràs bé, te la poses per dintre, amb un cinturó, per exemple, marró, combinat, i sempre també quedaràs bé. Plantegem ara una altra situació, que seria, per exemple, un home que tingui una feina d'oficina. Com hauria d'anar vestit? Normalment, per oficina, sempre es recomana traje, per molt que no t'agradin les corbates. I encara més si és de cara al públic. Tu has de ser formal i has de posar-te el que dicta la norma, com si diguéssim. Imaginem ara, per últim, que truca la xicota i et diu anem a fer un vol al passeig, a prendre alguna cosa. Què es posa aquí? Jo em posaria uns texans, unes bambes, que siguessin normaletes, no cal anar molt arreglat tampoc, una camiseta normal, una blazer a sobre, una bufanda i, si fa fred, uns guants. I passem de la moda masculina a les col·leccions infantils. Com arriben les col·leccions infantils aquest any? Bé, s'adopta molt
el mateix que per la gent gran. Es portarà el pèl, la pell, però sintètica, esclar. Es portarà molt els pantalonets de pell girada i els colors que es portaran més seran també el verd militar, el marró, l'ocre, el blau, el vermell, el violeta. Els nens sempre són més colorits. El debat de la pell sintètica aquest any també té ressò, Peig? Sí, sempre tindrà el ressò. Sempre hi haurà els típics que defensaran la pell natural perquè ho veuen bé, és un sacrifici per la moda, segons ells, i altres que no, que defensaran els animals per sobre de tot. Això és com la llei antitaurina, sempre hi haurà aquest debat. Dos altres adjectius que acompanyen les noves tendències d'aquest any podrien ser versatilitat i intemporalitat, no? En quin sentit? Jo crec que la moda quasi tot està inventat ara. I per tant, com que no hi ha ningú revolucionari que tregui una cosa molt nova, els estils han de tornar. Per tant, segurament tu ara obriràs l'armari de la teva mare que tenia guardat uns pantalons de fa 20 anys i diràs, ostres, mama, com tenies això? Si és d'ara. I dius, no, és que ja es portava, les campanes les portava la meva mare i el meu pare i van tornar. I ara venien els pantalons pitillo i jo vaig dir, mai me posaré això, però ma mare va dir, i tant que te posaràs això. I ara es veu que tornen a tornar a venir les campanes. Vull dir, això sempre va tornant. D'altra banda, amb quins estampats ens hem de guarnir? Estampats, jo sempre recomano caixemir, que no la roba, sinó l'estampat. Els quadres, que ja he dit que venien molt, els British. Res de topos aquest any, no vindran gens. Una altra cosa que diuen que no ve és el lleopard, també? Diuen que ja està encaigut, això. No ve el lleopard, però ve l'animal print, és a dir, l'estampat animal vindrà. Jo crec que és important ressaltar-ho, això. A més, sembla que aquesta temporada el mercat de la moda planta cara a la crisi i es va recuperant lentament. La crisi és global. Llavors, el mercat de la moda no queda exclòs de tot això. Ha tingut molts problemes, també. El que passa que els dissenyadors cada vegada més estan reforçant els seus punts forts. El que intenten moltíssim és retallar costos i el que fan és prescindir de molts dissenyadors en moltes passarel·les, que això és una pena perquè tu pots, t'agrada, si ets amant de la moda, veure tots els dissenyadors i veure què porten i què no. Però si s'ha de retallar, doncs sempre passa això. I el que estan fent molt és intentar aconseguir un finançament a mans privades, i s'estan promocionant molt a l'Àsia perquè ara és la potència mundial està allà, econòmicament parlant. Ara que deies dels dissenyadors, quines són les col·leccions més destacades? Quines ens recomanes? Jo sempre recomano per dia a dia a Isabel Marant. És una dissenyadora parisenca que fa roba per noia i per noi, molt casual, que tu pots portar i no és gens exagerada i té diferents boutiques per tot arreu, fins i tot Barcelona ara n'ha obert una i està molt bé. I si vols anar més de còctel, més de gala, sempre recomano a Valentino. Valentino és molt conservador i sempre aniràs bé amb totes les peces que ell et doni perquè la seva filosofia és ressaltar la silueta de la dona. Per tant, tinguis la talla que tinguis, sempre et ressaltarà la silueta. I en general, quins estils ens recomanes, també? Per hivern, el romàntic chic, sempre recomano també. Com seria aquest estil, el romàntic chic? Té colors nude, combina les textures amb encaix i combina faldilles, combina pantalons, amb cinturons i complements que siguin així més hippies. Vale, aquest és l'estil de l'hivern, Exacte, és un estil delicat i a la vegada sofisticat. I a la primavera, llavors, la cosa canvia? Sí, podríem dir que, la primavera i estiu sí que canvia la cosa. Sempre pots anar més grunge, perquè a l'estiu la gent sempre va més fresqueta, va ensenyant la panxa, va amb les cames a l'aire. Per tant, si portes pantalons estripats grunge, si portes camisetes en què ensenyis el malic, ensenyant també una part de l'espatlla, tot això sempre queda bé. De fet, ja és això, una mica sembla que a l'hivern s'apaguen els colors i anem tots una mica més formals, no? I que quan arriba la primavera i l'estiu és alegria de colors i modernitat, Moltes gràcies, Laia Levis, amant de la moda i futura periodista sobre el tema, per aconsellar-nos. Moltes gràcies a vosaltres per escoltar i per convidar-me. Segur que després d'haver-te escoltat som una mica menys horteres. I ja ho sabeu, si voleu triomfar aquesta temporada, combineu estils senzills i acolorits i desenterreu les peces velles dels armaris.